Hola, sóc la Rita de quart d'ESO i ara us parlaré sobre la meva experiència en el taller d'en Doctor Samseny, que hem fet a l'assignatura d'Economia. Va venir un expert en el món financer a fer-nos un taller i ens el va enfocar des d'una part més pràctica, el que va fer que poguéssim entendre més els coneixements que hem fet aquestes últimes setmanes de classe. També el que m'ha semblat molt interessant és que ens va explicar els avantatges i desavantatges de fer un préstec o no agafar-lo i com que ho va enfocar en exemples que eren molt propers a nosaltres, doncs ens va ajudar molt també per entendre com i enfocar més en el nostre futur professional i també enfocar com i entendre el que fem al dia a dia. I aquesta xerrada ha sigut molt enriquidora per tots i suposo que estaria molt bé poder-la repetir en pròximes generacions, ja que ens ha agradat molt.